Bé, i després d'en Raspall, l'endevinalla, aviam. La de l'últim dia era aquesta, eh? Aviam si l'heu endevinat. Aixeca la cua, quina pudor! Ningú no suporta la seva mala olor. Quin animal era? La mofeta, sí senyor, que fa molta pudor. I ara, una altra endevinalla d'un animal que surt en el conte que he explicat avui. Molt fàcil aquesta vegada, eh? Que sí, tu, tai, bi, sí, va. No hi ha cap dubte. Des de temps immemorials, el més fidel dels animals. Quin serà? Au, adeu!